Quan no vegis negre, quan no vegis gris. En el marc ja de que se'ns acosta l'11 de setembre, doncs hem cregut important fer venir en Joan Bonanit, que ens pugui explicar doncs, la seva experiència a Lledoners, amb el seu suport diari als presos polítics. Per tant, en aquest moment és un referent de la lluita per l'alliberament dels presos i, evidentment, nosaltres, a l'Assemblea Nacional Catalana, quan s'acosta l'11 de setembre, doncs organitzem actes, aquest any seran actes més descentralitzats i hem donat a conèixer la nostra samarreta i, per tant, també volem que es venguin moltes samarretes i que la gent participi de tots els actes descentralitzats que farem arreu de Catalunya. Per l'amic i pel veí, per tu, per mi.